El PSOE ha sigut en Cullera el gran triomfador de la jornada electoral d'ahir a l'aconseguir 10 regidors. Els socialistes, encapçalats pel seu candidat Jordi Mayor, han aconseguit en aquestes eleccions municipals convertir-se en la força política més votada de Cullera. Bueno, pues estem molt contents, una alegria, pues pensa que important, i ens agradaria, pues, en primer lloc, ens agradaria felicitar a totes les forces polítiques per este dia en tota normalitat que hem transcorregut, a totes les formacions que han obtingut representació, sobretot a les noves que la primera vegada que se presentaven. Hem fet una victòria, pensa que prou contundent, hem guanyat en totes les taules de Cullera i a més en un resultat molt holgat que garantitza, pues, que anem a governar l'Ajuntament de Cullera. Vamos, com a força més votada, i a més ens ha faltat 20 i poquets vots per a la majoria absoluta. Però bueno, penso que l'important és que anem a tenir un ajuntament plural, molta representació, i que va a necessitar molt de diàleg i parlar amb un to, que és el que ens agrada fer als polítics per tal de treure endavant el nostre projecte, que penso que és important, i en recordar-nos, pues, de la gent que pitjor està passant, en humilitat, en senzillesa i sobretot en transparència, i dient el que anem a fer i per què anem a fer-ho, que és al final el que vol la gent. Jo estic molt content, molt orgullós, i donar-les gràcies a tot l'equip, a tots els interventors, apoderats, a tots els membres de les meses electorals de tota Cullera, que penso que avui han fet un gran treball, i a la gent del poble de Cullera, a tots, els que hagin votat a socialistes, els que no hagin votat a socialistes, a tots, gràcies per participar i gràcies per fer de la democràcia algo tan gran com això, no? La il·lusió que té així la gent en el canvi que va produir-se en Cullera el proper 13 de juny. Ara, fins al 13 de juny, doncs estarem preparant-nos a gran forces per a dur endavant el nostre projecte. I també, doncs, unes paraules per a l'actual alcalde, Ernesto San Juan, que m'ha cridat per a felicitar-me i dir, doncs, que la normalitat democràtica i l'alternància penso que és important i que de veres que també molt agraït per aquesta crida de telèfon, al igual que de la resta de forces polítiques. Simplement ja a vosaltres per tota l'atenció i la gran campanya que heu fet vosaltres seguint tots i cadascun dels actes de tots els partits polítics, que heu fet una llavor, penso que, primordial perquè arribar a totes les cases les campanyes polítiques, que penso que és molt important. Estos resultats obrin la porta a un possible govern d'esquerres, ja que socialistes no han aconseguit la majoria absoluta. Els ha faltat tan sols 23 vots. A partir d'ara i fins el 13 de juny, data en què s'ha de constituir el nou govern, serà el moment de sentar-se i veure si arriben acords amb les altres forces polítiques que han tret representació, o si pel contrari decidissin governar en minoria. En principi anem a descansar, val? Que penso que és important, penso que les coses tenen que reflexionar-se, es tenen que fer en gelat, ara acabem de passar unes eleccions, una campanya molt agotadora, a mi em queden molt poquetes forces quasi per anar pel carrer, i penso que n'hi ha que descansar, n'hi ha que meditar. El resultat és un resultat molt contundent que garantís que la investidura la tenim garantitzada per a poder formar govern en solitari. Evidentment, nosaltres estem disposats a parlar en totes les forces polítiques per arribar a acords, però sempre per arribar a acords sobre què hi ha que fer en el poble de Cullera i què és el que tenim que fer als ciutadans de Cullera. No anem a entrar en pactes de canviar puestos ni canviar cadires ni res, sinó simplement parlar del projecte, parlar del que volem fer, i aquelles forces que vulguin sumar-se i puguen aportar el seu gran d'arena seran benvingudes, i per suposat que el resultat no deixa lloc a dubte, no? L'Ajuntament de Cullera serà governat per socialistes. Això és una realitat que avui en dia es palesa en Cullera. L'altra cara de la moneda l'ha protagonitzat el Partit Popular, que ha patit un descalabre estrepitós al passar d'11 regidors en les passades eleccions governant amb majoria absoluta a tan sols 5. La gran derrota encapçalada per Ernesto San Juan arriba als populars després de 3 legislatures de govern, 2 d'elles amb majoria absoluta. Els cullerencs en les urnes ahir digueren prou a la nefasta gestió econòmica del Partit Popular, que han endeutat a la ciutat a nivells històrics, amb impostos pujats al màxim, obres faraòniques i enxufismes. A partir d'ara comença una nova etapa en la ciutat. El dia 13 de juny prendré possessió de l'Ajuntament. Fins a aquest dia, descanseu, relaxeu-vos, agarreu forces, perquè alçar este poble no serà només la tasca nostra, és la tasca de tots. I junts tenim que fer de Cullera un poble. Molt bé, molt bé.